ja cap al sofà, Elena, que ja tenim el Jordi Farragut amb nosaltres. Què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Hola, què tal? Al Teatre del Raval presenteu Terapèutic. Això mateix. Res, com li has dit al Mac, res relacionat amb coses d'estar malalt, no? No. Sinó que és una teràpia, no? Jo crec, per estar millor encara. Exactament. No? És passar una bona estona, oblidar-nos de la quotidianitat i els problemes del dia a dia, passar una estona divertida, entrar amb ganes de veure teatre i sortir una mica més feliç. Molt bé. Clar. I, a més, vens acompanyat. Exactament. El Jaume. Jaume Fabre. Jaume Fabre, sí, senyora. Què tal? Com estàs? Molt bé. Encantat. Els dos feu teràpia. Els dos fem aquest terapèutic. Els dos fem teràpia i teràpia per nosaltres, primer. Sí, home. I tant. I per al públic. I pel públic. O per nosaltres, també. Quines han estat aquestes primeres reaccions del públic? Doncs bé, veiem que el públic riu molt, s'ho passa molt bé. De fet, abans de venir al Teatre del Raval, ja portem molt bagatge per tot el país, que hem voltat molt, hem vist molts teatres. I a l'arribar aquí, doncs, ha continuat aquesta tendència de que la gent riu, perquè sobretot és un gag o una successió de gags en forma d'argument terapèutic. Sí. I el públic en respon bé perquè segueix, riu i aplaudeix molt al final. No, perquè hi ha el senyor Peric. El senyor Peric. El senyor Peric, que pateix una malaltia mental. Qui dels dos és el senyor Peric? Servidor. Vostè? Sí. Ja tenia una mica de cara de... I a més, també estic... Una mica de... Ai, Déu meu! Ell és el jefe, diguéssim, no? Ell és el... Val. El doctor. El terapeuta. A part d'això, és el que escriu sempre. Ell escriu l'obra, n'ha escrit moltes d'obres. Mm -hmm. Ell escriu i llavors jo em cuido de fer-la molt bé, diguéssim. Ah, molt bé. L'escenari, llavors jo la... Clar. Ben fet, ben fet. La faig molt bé. I sembla que no, però ens ha venit molt bé. Sí. Ah, sí. Sí, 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 sí. A mi m'agrada molt xafar i a ell li agrada escriure. Clar, i així us heu trobat, sí, no? Sí, i veiem que la gent és feliç. Que això és l'important. És l'important. Clar, però quina patologia tens? A l'obra, eh? Que m'avorreix. A l'obra. Molt. M'avorreixo d'una manera bestial. És a dir, com t'avorreixes, vas a teràpia. Exactament. Per distreure't. No, no, perquè em tregui l'avorriment. Ah, perquè et tregui l'avorriment. Sí, però llavors passen coses que... Millor que no ho diguem, perquè... Clar, clar, no. Hi ha un moment que dic que... No sé qui està pitjor de nosaltres dos. Exactament. El psiquiatre, queda sorprès, el psiquiatre queda molt sorprès per totes les coses que presenta el pacient i en alguns moments no sabem ben bé qui és més boig un de l'altre perquè els mètodes que intenta fer per intentar curar-li aquesta malaltia tampoc és que siguin molt ortodoxes. Aquí estem veient imatges. Jo crec que amb aquestes imatges la gent ja té ganes d'anar-vos a veure perquè ho diu tot, no?, una mica. I el cartell posava en Fut i Met. Fut i Met, sí, sí. Què vol dir això? Jo sóc Jordi Farragut, però des de petit em diuen Fut. Ah. És el nom i tots els amics em diuen Fut. Jo a casa meva era Can Met. De tota la vida. I en Jaume, Jaumet. Jo sempre soc en Met. En Jaume, Met. Met, Jaumet, Met. És tal com ens coneixen pel poble. Sí. Que bo, que bo. I com és fer teatre moltes vegades amb les arrels del teatre de poble, que als pobles s'hi fa molt bon teatre, i a més a Catalunya, arribar a la ciutat? Com és aquest canvi? Com el feu? Veure més cotxes, veiem més cotxes quan passen. Però a part que hi ha més cotxes... No, de fet... Aquest canvi, no? De fet, esclar... Des de petit sempre penses si un dia pots anar a Barcelona a fer teatre, si un dia pots fer temporada a Barcelona. És un dels somnis que tens, no? Per això ho dic, perquè molta gent té aquesta meta. Sí, i quan ens van proposar anar al Teatre del Raval, doncs d'entrada una il·lusió. Ens anem a Barcelona, no? I per nosaltres, per la gent de poble, anar a Barcelona ja és anar de festa, no? I en realitat també veus... que el públic és bastant igual. Sí, sí, perquè el primer dia, abans de començar, vam mirar i li anava dient a ell, però si són iguals que els altres. Sèrio, eh? Seuen més tiesos, igual. No, no, no. No et creguis. Molt igual, eh? Molt igual. Hi ha bastant de tot per tot arreu. La diferència és el cotxe, és el carrer. Clar. El carrer és terrible, sí, sí, sí. Molt bé. Escolteu, per què hem d'anar-vos a veure? Perquè hi ha molta oferta de teatre avui en dia, també a Barcelona, òbviament, és increïble l'oferta que hi ha de grans, petites, mitjanes produccions, però per què el públic us ha d'escollir a vosaltres? Jo penso que és bo passar una bona estona divertint-se, deixant-se anar, deixant-se portar. Sí. No cal que pensem quina ensenyança ens faran aquests, no. Quina,
quina cosa, quina reflexió ens faran fer. No, veniu allà, divertiu-vos, passeu una estona bé, i que quan acabeu digueu, ostres, quina hora i mitja, hora i 20 minuts, que és el que dura, hem passat aquí, que ens ho hem passat bé. Clar. Mira, deixa'm explicar una anècdota que és molt maca, que ens va passar l'altre dia, com vam anar a actuar a Martorell, que quan va acabar ens va venir una dona i ens va dir gràcies. Moltes gràcies. Van dir, bueno, gràcies a vostè per haver vingut. Per pagar l'entrada. I per pagar l'entrada. I diu, no, no, gràcies, diu, perquè se'n va morir una filla pel Covid. I des de llavors no havia tornat a riure. Oh. I és tan maco que et diguin això. Molt. I llavors vam plorar nosaltres. I se'ns va posar a plorar nosaltres. Clar. És que, a més, i a més amb un tema terapèutic de salut mental, és treure-li també una mica de ferro a la qüestió d'anar a teràpia, no? Que tots hauríem d'anar, en el fons, és el gimnàs del cervell, al final, de la ment. Ho parlàvem ahir amb un doctor, i disculpa que et talli, però ho parlàvem amb un doctor que parlava dels atacs de pànic, de l'ansietat i tal, i deia, l'humor és una de les principals eines per combatre-ho tot plegat. Esteu d'acord amb això? Jo no volia explicar-ho, però us ho diré. Vinga. Jo divendres passat em van diagnosticar, i porto un any que m'estan mirant. Jo sabia que estava malament del cap de petit, ja. Però ara m'han diagnosticat, tinc una malaltia degenerativa, i el teatre em cura. Clar. Jo com sento la gent que riu, com estic a sobre l'escenari, soc la persona més feliç del món i no m'importa si d'aquí 4 dies... Bueno, sí que m'importa, però vull dir que... Va, ja, però que no hi penses. Que no hi penso. Allà se m'oblida tot. I crec que la gent també els hi passa exactament el mateix que jo. I hi ha una cosa molt maca que ens sembla que fa arriba bé, és que sobretot riem de nosaltres mateixos. Sí. Això és molt maco. Si riure's d'un mateix... És el millor. És el millor. Sí, sí, és el millor. Sí, sí. No cal posar-se amb ningú. Riure's de nosaltres mateixos. Heu anat alguna vegada a teràpia? Realment? Sí. Sí? Sí, jo sí. Per això fas bé el paper. O què? O no? Sí, sí. Mira, és a dir, vull dir, no fer bé el paper, sinó treure la ironia a la situació. Mira, com es diu, metge, és que això em passa. Sí, psicòleg, el psiquiatre. No, el neuròleg. El neuròleg, com explicava tot el que tindria, això, i em va dir, bueno, ja, i que a vegades tinc uns lapsos, que estic uns segons, un minut, que quedo com parat, això, i em va dir, però si com estàs a l'escenari et passa. I li vaig dir, m'ha passat una vegada. I diu, i què vas fer? Dic, continuar, feia el mateix que... Clar. Del que estava fent abans, dic faig el paper d'un que està tarat. No passa res. Tarat, no passa res, vull dir que ho faig molt bé, el paper. El paper em surt de cine, ara. Sí, ara surt de cine. Escolta, Jaume, tornant una mica, i perquè és cert que t'agraeixo molt que ho hagis compartit, aquest moment en què et diagnostica la setmana passada aquesta malaltia degenerativa, suposo que és una cosa que molts actors i actrius tenen, no?, de sortir a l'escenari i dir, escolta'm, he de fer un paper, he de sortir per moltes pedres que tingui jo a la motxilla. Exacte. No? Clar. I suposo que costa, és un exercici que costa. A mi no, o sigui, referim-me amb el que tinc jo, no, al contrari. És una teràpia. L'ajuda. M'ajuda moltíssim, moltíssim. Clar. I al final, amb els aplaudiments, l'agraïment de la gent i això, i no ho sap, pràcticament no ho sap ningú, això, ja us ho dic, perquè va ser divendres passat. Però jo confio molt en teatre, i els metges també confien en el teatre, confien, i sobretot no el deixis estudiar, vinguen, va, ara ja estem, ja ha escrit una altra obra, jo estic mirant ja com li faré malbé, i ja hi estem treballant amb això, ja, saps? Ja no... Sí. Bueno, però és el que dona força, també. Molta, molta força. Per el teatre, seguir... El teatre emborratxa, dona força. Clar. I com veus que la gent és feliç, que la gent surt content... I que riu, al final, allò, com deies. I que riuen des del... Bueno, amb aquesta riuen des del començament fins al final. És una hora i quart que no paren de riure. Clar. I la gent ho agraeix moltíssim. Si us escapa el riure mentre feu l'obra? No. El 99% de les vegades no, perquè fem aquest esforç. Però hi ha vegades, perquè la veritat és que ell, en l'escenari, doncs, jo sóc més el seny, tot controlat, i ell és més la rauxa, que és tan imprescindible, i que a vegades improvisa més. I a vegades, amb alguna de les seves coses, sí que em costa aguantar-me una mica el riure, en alguns moments determinats, i a vegades que m'ha costat més,
però normalment fem aquest esforç per no, perquè jo crec que és important que la, ha de ser la gent que rigui, no nosaltres. No? La gràcia... molts gags, la gràcia és que estem serios. Sí, si clar. No tindria cap gràcia. Clar. Doncs anirem a terapèutic. Anirem a riure. Al Teatre del Raval, gràcies a tots dos. Gràcies molts ànims. I clar que sí, i a continuar. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a tots.